Recorden l'any 2016 el festival de Boesia que es va deixar de fer en aquell moment, aquell any justament? Doncs avui parlem del que ha vingut després de Postboesia, però en tot cas per ficar-nos en context i perquè les persones que ens estan probablement mirant potser encara no saben què era el festival de Boesia, volem parlar-ne amb el seu creador, el Miquel Àngel. Molt benvingut a l'Estret de Magallanes, molt bona nit. Gràcies per acompanyar-nos. Anem a ficar en context als espectadors del motiu pel qual naix el Festival de Boesia ara fa uns anys i s'acaba deixant de fer l'any 2016. Bé, l'any 2018 va néixer el que és la postboesia, no? En contres aproximatius de postboesia. Llavors la boesia va deixar de fer-se el 2016, després de 12 anys, i després de 12 anys són molts anys, no? I va haver una mica d'esgotament. Sembla que no, però un mes de festival, estàs tot un any treballant i al cap dels anys és difícil, no? Tampoc no acompanyàvem molt tampoc les institucions i vam decidir que ja en hi havia prou, no? Llavors, amb el pati vam decidir de fer una mica de pausa, perquè el pati des de l'any 2012 ja ens acompanyava, ens ajudava. I quin tipus de contingut trobàvem dins el festival de Boesia? El que trobàvem eren... Intentàvem sempre fer propostes no convencionals. No? Intentar sempre portar gent de la creació, no? Propostes creatives, no? Vam fer des d'un concert a les Barcasses amb Carles Santos i Llorenç Barber l'any 2010. Vam clavar un escenari enorme de 8x8 al mig de les quatre carreteres de la Cava del Tebre amb la Sol Picó ballant i les quatre carreteres plenes de gent. Sempre intentàvem anar a punts, diríem, a punts calents del territori, del poble, no? Llocs com ara la Cambra Rosera, no? De la Cava del Tebre, també, que estava abandonada, no? Farem el festival aquí, clavarem la tenda, direm, dins nosaltres li diem la zona zero, no? Que és un solar immens on està l'antic molí arrosser de la Cambra Rosera i allí vam fer el festival, no? Una mica també per a aixecar la llebre, no? de llocs que pensem que són importants. El molí de la Cambra Rosera, un lloc del poc patrimoni industrial que tenim, no? I trobo que va servir d'algo perquè al cap de pocs anys Roberto Olivan va crear, en un d'aquells magatzems, va instal·lar el seu centre de creació, l'Obrador, no? Que és un lloc importantíssim per a Deltebre i per a les Terres de l'Ebre, perquè és un lloc on se programa de forma regular, no? I això, penso que Terres de l'Ebre necessita, no? Llocs on se programa regularment, no només estacionalment a l'estiu, sinó durant tot l'any, no? Entre altres coses. Tardeu des de l'organització 2 anys a finalitzar el festival l'any 2016 i el 2018 recuperant en aquest cas les trobades, els encontres de postboesia. Amb quin objectiu naixen aquests encontres i quin format tenen, a diferència del festival? Què és el que hi trobarem? Perquè aquests encontres tenen lloc este cap de setmana, 21 i 22. Sí. Jo faig una broma, no? Que ara la boesia és una boesia de post. De post. És post-boesia, boesia de post de planxar. De post de planxar? Sí. Una boesia domèstica, diríem. Abans era, i tornant a potser una altra broma, abans era un bou de la boesia i ara s'ha transmutat en un mosquit, no? Hem perdut pes, no? Per raons saludables, no? Vull dir, ara la post-boesia dura 2 dies, un dissabte a la tarda i diumenge al matí, i és un format que mos és còmode, no? I seguim igual, seguim sempre intentant portar artistes de creació,
artistes que experimenten, i al final és esta cosa més domèstica, no? Més de que no una cosa mastodòntica, sinó... I, a més, tenim el recolzament del pati, i això també ens ajuda, no? Vull dir, a no dependre d'altres coses, no? Quan parlem de creació artística, i sovint pot ser perquè la societat o el sistema educatiu no té un focus especial ficat en què és la creació artística i com valorem l'art també, des de petits per quan som grans entendre'l, no? És molt àmplia, hi ha moltes expressions artístiques, però sovint també hi ha un límit de creació artística a partir de les disciplines que nosaltres coneixem. Els encontres busquen trencar aquesta barrera perquè, en aquest cas, es puguin explorar nous espais de comunicació, nous espais d'expressió i, d'aquesta manera, també, noves propostes de creació artística, no? Com ho feu? Sí, vaja, és això que et dic, no? Sempre intentem buscar este punt de creació, no? Per a sortir una mica una mica de sempre el mateix, no? D'aquesta idea de l'espectacle, no? Associem molt l'espectacle, la música, l'art, una mica ho associem molt a l'entreteniment, a l'oci, no? I llavors jo ho trobo una mica perillós, no? Una mica, en part és normal, no? Perquè... quan anem a escoltar un concert de música, quan anem a... estem esperant que això, disfrutar-ho, oblidar-nos dels problemes i tot això, no? Però nosaltres també pensem que l'art no és només això, entreteniment i espectacle, sinó també és pensament. És per això sempre intentem que a la poesia i a la postpoesia sempre hem intentat que hi hagués un discurs, no? Que comunica idees. No només que l'art és entreteniment, sinó que l'art també és quelcom problemàtic, també. Sinó que hi ha molt a reflexionar, també, sobre el fet artístic, no? Sobre el fet artístic. No quedar-nos només en aquell dissabte a la nit que ve un concert, sinó que darrere hi ha tot uns processos i hi ha... hem de reflexionar sobre això, no? I sempre intentem no limitar-nos a això, a fer quatre actuacions i prou, sinó que intentem sempre fer un text, que hi hagi un text, que hi hagi una mica d'incidència també en l'entorn, no? En la problemàtica social. Sempre hem intentat això. I que la creació artística no és cosa d'una cosa autista o... sinó que també incideix socialment, no? Absolutament, i moltes vegades l'art i l'expressió artística en funció de quines disciplines ens ajuden a reflexionar, a fer entendre coses de la societat que probablement verbalment o amb un llenguatge verbal més pla és més difícil. Assegures quan parles dels encontres de postpoesia que segurament la reflexió o la perspectiva de l'art i la creació artística de la societat encara arrossega un llaç de la transició espanyola. Perquè a què et refereixes quan parles del llaç que arrossega la societat, en aquest sentit? Sí, vaja, que en el canvi tan tremendo que va haure el pas de la dictadura, se van generar una sèrie d'energies molt, molt, molt potents, no? Molt potents. I llavors, una mica... parlo d'una mica també les problemàtiques generacionals, no? Que en aquell moment van sorgir una generació, no? Una generació de... En el cas de Terres de l'Ebre, per exemple, va sorgir una generació molt potent de gent de la cultura, gent del món de la comunicació, que clar, tot el que es va generar en aquell moment, que el moment de la transició espanyola, se van crear
me sembla que a nivell de funcionariat de tot l'Estat, a nivell d'ajuntaments, a nivell d'autonomia, a nivell de l'Estat, se van crear una quantitat de funcionariat impressionant. No? Llavors, una mica, me refereixo una mica aquí a que este pastís de la transició espanyola, no? Va hi haure una sèrie de gent que va aprofitar això per, diríem, per ocupar un espai, no? Ocupar un espai i va ser una mica com una generació TAP, no? Que va ocupar tot l'espai, no? I després a les generacions posteriors ha costat una mica també que hi hagués espai per a aquestes generacions posteriors. No? Què trobarem a l'edició d'enguany de Postboesia? Què veurem este cap de setmana? Quins espectacles s'oferiran? Sí, el dissabte a la tarda, a les 7 de la tarda, hi haurà una actuació d'un artista de Gijón que es diu Sofía Fernández. El seu projecte que presentarà es diu Leopoldo, format de trio, i és també un artista que també ens interessa també una mica perquè t'està vessant també no només de la música que fa, sinó també ella és poeta, no? I també té tot un discurs sobre el fet artístic, no? Això sí, el dissabte, aquesta actuació. Llavors, diumenge tindrem tres actuacions. Hi haurà una acció de Néfur, que és Laura Guarc, d'Ulldecona. Uh-huh. Ella fa unes accions així participatives, fa que el públic intervingui, no? I és un artista també que mos interessa, no? També per tot està vessant, també. Va més enllà, també, no? I després també vindrà una bailaora flamenca de Sevilla, que es diu Ana Arenas, que fa improvisació lliure, però amb el zapateado, no? amb els peus. No? I deixa una mica de banda el ball flamenco, no? Però utilitza el zapateado tan característic. No? Fantàstic. I després també Llapis Punk, que és un artista de Barcelona, Poble Nou, que també és un artista que treballa un tipus de performance també molt dels objectes quotidians, no? De cada dia. I també ens interessa, ell és poeta, i també trobem això, que va més enllà, experimenta. No? Fantàstic, doncs, Miquel Àngel, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat, per haver vingut a parlar de Postboesia. Que vagi molt bé aquest cap de setmana. Gràcies per l'invitació. I nosaltres és moment, com cada setmana, de descobrir en quin punt es troba ara mateix el canvi estètic que s'està fent carrer. En aquest cas, d'aquí unes setmanes veurem com inclou alguns aspectes de llum al seu cap, algunes metges noves, però mentrestant volem parlar de tendències i la peluqueria Galiana ens n'apropa de nou noves propostes i nous pentinats que es portaran aquesta temporada de tardor-hivern i que segurament veurem per les Terres de l'Ebre.